Catalunya. Amb Pablo Tallón. Ho dèiem abans, hi ha preguntes inherents a l'ésser humà, si més no des de fa uns quants segles, com ara per què existeix l'univers i nosaltres què hi fem aquí? I per intentar donar-hi resposta, com a mínim per convidar-nos a reflexionar al voltant d'aquests conceptes i de tot el que se'n deriva, el nostre següent convidat ha publicat recentment el llibre Universo y sentido en busca del sentido en la inmensidad, que publica Anagrama. Avui ens acompanya el filòsof, professor i catedràtic d'ètica de la Universitat de Barcelona, Norbert Bilbeny. Què tal? Bon dia. Molt bon dia. Què penses quan mires al cel cada nit? Em fa feliç. Ell, si no hi ha núvols. Si no hi ha núvols. Quan està núvol és difícil, impossible. Però hi són. Els astres hi són. I ara també hi són. Encara que veiem el cel blau o amb uns nuvolets per fer bonic, el Pinto di Blu, oi, que diu la cançó, el cel... Sí. No, per sobre d'aquest cel blau tan bonic, i més ara el mes de febrer, estan tots els astres, guaitant-nos. Tu a la nit els observes. Sí, surto cada nit a la terrassa a veure com està la cosa. I quan els veig clars, i més ara aquests mesos de gener, febrer, veus que està com el cel recent rentat. Com recent rentat. Hi ha llocs que és més difícil veure-ho, Sí. com Barcelona, les ciutats, etc. Però si marxes una mica de la gran ciutat, encara que no sigui una perfecta visió sense contaminació lumínica, el gener i febrer el cel està recent rentat. I veus els astres, els estels, que és una ínfima part de l'univers existent, i a mi això em fa feliç. De fet, algunes estrelles ni existeixen. Les veiem, però no hi són ja. Bueno, ja ens arriba la llum que van emetre depèn de la distància. Algunes de fa desenes d'anys, 20, 30, però altres de fa segles. Estan emetent encara la seva llum. Que ara no ens hauria de sorprendre, però ens sorprèn, segurament per prejudicis. Any 2025, un filòsof interessat per la matemàtica, per la física, per l'astronomia. En quin moment vam separar filosofia de tots aquests conceptes? Perquè abans això, a l'antiga Grècia, per exemple, una cosa anava lligada a l'altra. El 2025 ens sorprèn. Hi ha qui diu, no, és que la filosofia és de lletres. Sí, és quan la ciència... Ara improviso una resposta, però pel poc, gairebé res que he après i que he pensat també una miqueta, no? No tant com el que he après gràcies als altres. En el moment que la ciència esdevé tecnologia, o pràcticament tecnologia. Aleshores, tot ho aboquem cap als aparells, cap a allò que és manejable, cap a allò que tenim a la mà, i la ciència es fa menys teòrica i més tecnològica. Tot i així, aquest llibre és un llibre més pensat perquè formulem preguntes que no pas per donar respostes, que també les hi dona, però com a concepte... És un llibre enfocat a donar respostes. Però també a plantejar moltes preguntes. Evidentment, clar, perquè no puc anar assajant respostes si al mateix temps no vaig partint i conservant d'alguna manera de les preguntes. Preguntar és més interessant que respondre. És a dir, la filosofia, la saviesa, la mateixa ciència, la ciència teòrica, viuen més de preguntar que de respondre. La tecnologia ja s'ocupa de donar-nos una resposta. La tecnologia? La tecnologia, sí. Què busquem dels nostres aparells, de l'ordinador, del televisor, de del telèfon? Què busquem? Respostes. Respostes. La immediatesa, satisfer la curiositat, la necessitat d'informació, l'entreteniment, la vagància. Respostes. No ens fan preguntes. És veritat. El que ens pregunta és la ciència i la filosofia. I tant. Sí que és cert que si jo ara pregunto aquí al ChatGPT què hi fem aquí, segurament tampoc em sap donar una bona resposta. Tu, després de preguntar tant i tant i tant i tant, tens alguna teoria de què és l'univers i per què estem aquí? Sí, tinc reflexions, que són encara més preguntes que respostes, no? Per què hi ha quelcom per comptes de no haver-hi res, no? Perquè jo he nascut o m'han fet néixer per comptes de no existir. Són aquestes preguntes que molts ens fèiem, i es fan, m'imagino que encara, de petits, no? Si Déu va crear l'univers, qui va crear Déu? L'ou o la gallina? Sí, són preguntes. L'ésser humà és un ésser també de preguntes.
preguntes, no? I després, ja en la ciència i en la filosofia, l'ésser humà més evolucionat, doncs preguntar és la màxima tensió del pensament. És la màxima tensió del pensament. Preguntar més que respondre. Jo assajo respostes en aquest llibre, no? I cadascú ha de gosar, ha d'atrevir-se no solament a preguntar, sinó conforme va preguntant, assajar respostes. I aquest llibre ho és de preguntes i de respostes. Què hi faig jo aquí? De moment sé que tinc l'oportunitat i la felicitat de contemplar la meravella del cel estelat. Em sembla que hi ha un començament de resposta. Soc aquí perquè l'univers no es coneixeria si no fos que nosaltres sapiguem per l'ésser humà que el mira, que el gaudeix, que li pregunta. Una part ínfima, petitíssima, però que sapiguem som els únics... Una part insignificant, no som res, està clar. Carl Sagan ja deia, no?, des de les imatges que es anaven donant als telescopis astronòmics, deia això, no? Aquest punt insignificant, llunyà, que és el planeta Terra, un punt insignificant en l'infinit, no? Doncs clar, en aquest punt insignificant estem nosaltres els insignificants, però, nosaltres ho sabem. I l'univers no, que sapiguem. Que nosaltres sapiguem. No és inimaginable pensar que hi ha altres éssers amb una imaginació o intel·ligència o la percepció, com li vulguem dir, aquesta capacitat de coneixement molt més complets que nosaltres, que estan observant l'univers i que, per tant, a través d'ells o d'això, que hi hagi d'intel·ligent més enllà, l'univers es coneix a si mateix. A través que nosaltres sapiguem de l'ésser humà, de tu i de jo, de qui ens escolta, l'univers es coneix a si mateix, perquè el sol no sap què és el sol. Clar. La lluna no sap què és la lluna. Nosaltres sí. Sabem, no? I tenim aquesta meravella de cada nit, quan el cel és clar, amb unes condicions mínimes d'observació, és a dir, sense núvols ni molta contaminació lumínica, podem contemplar aquestes estrelles distants a centenars de milers d'anys llum, però tu les pots contemplar. Pots contemplar Betelgeuse, per exemple, a Orion, o pots contemplar Aldebaran a Taure, no? Aquestes enanes vermelles, que diem que són enanes vermelles, però, atenció, Betelgeuse és com una pilota de bàsquet comparada amb el Sol, que seria com un pèsol. El Sol seria com un pèsol al costat d'aquesta enana roja, que és Betelgeuse, no? I que la podem veure cada nit. La podem veure a Orion, on hi ha les tres estrelletes que tothom veu a la nit en fila, tres estrelletes en fila. Si mires una mica més cap amunt, cap a l'esquerra, veuràs una estrella vermella. Betelgeuse. I tu pots contemplar això. No em diguis que no és una oportunitat, que encara que siguem una insignificància en l'univers, tenim nosaltres de gaudir, de conèixer, de que ens desvetlli la curiositat, no? Podem gaudir, podem conèixer, però segurament mai tindrem tota la veritat amb el cervell que tenim. És a dir, tu creus que tenim capacitat per entendre, per assumir el concepte, per exemple, d'infinit? No, no la tenim, no. Les nostres aptituds naturals, no?, de memòria, d'enteniment, d'imaginació, no són tan potents com per arribar a això, no? Ara, gràcies al Hubble, gràcies al web, aquests telescopis aquests potents, esclar, extraterrestres, extraplanetaris, doncs podem tenir tenim unes imatges, unes ressonàncies que ens arriben de l'univers més llunyà, properes al seu inici, el famós Big Bang, no? Que no teníem fa 30, fa 50 anys, no? Però com no descobríssim algun element tecnològic que qui sap amb quina mena d'energia, segurament seria energia nuclear, que encara no m'he explotat prou, com no disposem d'això per tenir un coneixement cabal de tot l'univers, doncs ara per ara se'ns fa impossible poder assegurar que coneixerem algun dia la infinitud.
Tu dius al llibre que l'observació de l'univers ens porta a un estat de serenor, de relativitzar problemes que arribem a tenir aquí a la Terra. Absolutament, clar. Sentiment d'infinit. No tothom l'adquireix, perquè també depèn de la sensibilitat de la persona, de la seva curiositat, de totes dues coses, no? I si tens sensibilitat, curiositat i surts a mirar el cel en una nit ben estelada, no? Ara a l'hivern s'hi presta molt, no? Doncs hi ha persones que no són pas poques que tenen aquest sentiment d'infinit, no? Però que gran que és això, no? Jo m'hi perdo, però que gran, si et cauen tots els estels. I això no crea angoixa? A sobre... Perquè tu dius serenor, però hi haurà qui pensi, quina angoixa, tantes preguntes sense respondre. Els testimonis de la història de la humanitat sí, que crea una ansietat, una angoixa, però no en tothom, i això cal superar-ho doncs, amb el gaudir d'aquest espectacle i amb el reflexionar sobre aquesta percepció gratificant, no? És a dir, que és un sentiment d'infinit. I aquest sentiment d'infinit s'alimenta de formes de sentiment, també, com el sentiment d'afinitat, la nostra afinitat amb el cosmos, com el sentiment de fugacitat, que són fugassos, i com el sentiment, en últim terme, de perennitat, de que jo estic en un lloc que dura, que ha durat molt i que continuarà durant. No sabem fins quan. No sabem fins quan, però el que durarà, I portem 13.800 milions d'anys que sapiguem de durada de l'univers. No? L'últim sentiment d'infinit, el més productiu, entenc jo, per a nosaltres, és aquest sentiment de perennitat, de la durada, de la duració en el temps. No? Això és meravellós de pensar-ho. I com sabem? Perquè no sabem si l'univers és finit o infinit, si el temps és finit o infinit. Com sabem si no estem a un dia de la fi del món? No, són hipòtesi, clar, no ho sabem. No sabem si l'univers és infinit o si és finit. Imagineu-vos pensar, jo crec que això no ens hi cap al nostre cap, pensar un univers infinit. És a dir, que no s'acabés mai, que no tingués límit. Però imaginem-nos també pensar en un univers finit, és a dir, que tingués una frontera. Vol dir, darrere hi ha d'haver alguna cosa. Què hi ha passat aquesta frontera? Com la gent de l'edat mitjana es pensava que més enllà del mar Atlàntic ja hi havia una debacle, no? Hi havia una frontera que si t'hi abocaves t'hi queies, no? Queies cap al buit, no? Però imaginem-nos també ara pensar en un univers finit, no? Què hi ha més enllà de la frontera? Què hi ha? Quin misteri, no? Quin misteri. Però, de moment, el que assumim és que és il·limitat. I amb això no ens comprometem. No diem si és totalment limitat amb una frontera, ni diem que pugui ser totalment infinit, valgui la redundància. Al llibre dius, vam arribar tard a l'observació del cel com a espècie, com a homes, com a humanitat, però no són molt semblants les preguntes que ens estem formulant a l'any 2025 de les de l'any 1 després de Crist? Totalment. Aviam, no solament els antics grecs, no?, que tots estudiem, oi? A l'escola, a la universitat, els antics grecs que contemplaven la natura, la physis, que deien, no?, i quedaven meravellats, no?, el sentiment de quedar astorat en veure l'espectacle de la naturalesa, en tots els seus fenòmens, en tota la seva bellesa, totes les seves tragèdies, la mateixa naturalesa, no? Quedaven, doncs, ja els antics grecs, abans de Sòcrates, ja quedaven meravellats, no?, com recorda Aristòtil, no?, aquest sentiment d'astorament, de meravella, no?, la meravella del cosmos. Això sempre ho hem tingut, però ja abans dels antics grecs, ho hem de suposar que així també ho sentien i ho pensaven els egipcis, a Mesopotàmia, a Índia, a Xina. En fi, això és mil·lenari, són desenes de milers d'anys de la humanitat d'observar el cosmos, que ho va poder fer amb més o menys tranquil·litat quan va descobrir el foc, o millor dit, quan va poder mantenir el foc. Allò ens va relaxar, clar. Allò ens va permetre sortir de la cova a la nit, i a l'intempèrie amb el foc, que allunyava les feres, de les quals t'havies de protegir a la cova quan no podies produir foc, i d'aquesta manera, alliberats de la cova, poder veure el cosmos i imaginar, especular les constel·lacions. Els déus. Exacte. Bueno, tot estava lligat, clar. La teogonia, diguem, la teologia i l'astronomia anaven lligades. Per als antics, i fins fa no fa gaire,
l'univers tenia un sentit. Déu, la creació, les constel·lacions, tenia un sentit, però per nosaltres ja no. És una pregunta, el sentit. El nostre univers ja s'ha fet ateu, per dir-ho així, s'ha secularitzat. El coneixem a través de la tecnologia, dels telescopis, de moltíssimes imatges que estan a la nostra disposició, només clicant al Google, no? Ha perdut un misteri, ha perdut un contingut transcendent, no? Ha perdut també unes vies, unes localitzacions que els antics, i encara ara els mariners i els pastors, saben com trobar el cel. Però per la resta de mortals no és pas així. I és per això que la pregunta pel sentit és una de les preguntes més noves que ens podem formular. Quin sentit té l'univers que, com dic, anteriorment, ni que sigui fa, escolta, 100 anys, 150 anys, no es plantejava. El mateix Newton creia, fixa't, segurament amb Einstein i amb Darwin, dels tres més grans científics que hi ha hagut, no?, modernament, Newton pensava que el temps i l'espai eren formes de la sensibilitat de Déu. És a dir, Déu regia, creava i mantenia l'univers. No? I ara sabem que surten a partir del Big Bang, clar. Bueno, aquest és el consens que tenim. És una hipòtesi consensuada, pràcticament ja una teoria que és la que està establerta, com la del que anomenem l'univers estàndard. Coneixem això que diem l'univers estàndard, perquè podria haver-hi altres universos. Els multiversos. Sí, aquestes sí que són hipòtesis. La hipòtesi del multivers és una hipòtesi que diversos científics fan, però que està també molt discutida i gairebé ridiculitzada per altres astrofísics. Qui diu que és metafísica? Hi ha qui diu que no, que, escolta, amb matemàtiques en mà podem tenir infinits universos i nosaltres viure versions nostres arreu. Això és com les imatges fractals, no? Les imatges fractals que contínuament van metamorfosejant-se, van ampliant-se amb la mateixa imatge en diferents formes. Doncs bé, hi ha aquestes teories, millor dit, tu no hi creus gaire, pel que entenc, dedueixo del teu to, en els multiversos? No descarto que podria ser, però ara mateix jo no m'hi faria fort, perquè és molt especulatiu. Ja tenim prou feina en ocupar-nos de l'univers existent, del qual només coneixem una petita part. I tant. Perquè nosaltres mateixos, si en una nit ben clara, tenim la sort de veure la Via Làctia, no veiem tota la galàxia. Veiem un trosset d'un dels braços de la Via Làctia. O sigui, fixa't la poca cosa que veiem. I quan sortim al balcó a la terrassa, en una nit més o menys clara, i veiem els estels, i veiem les estrelles, i aquestes més visibles, no? I que ens agraden més, i veiem els planetes. Mart és un rubí, és fantàstic. O ara Sirius. Ara, si mirem cap al mar, des de Catalunya, veurem Sirius, com es va aixecant de l'horitzó del mar, s'aixeca l'estrella multicolor de Sirius, no? Doncs tot això és el nostre univers familiar. És una petita zona. El que coneixem. Sí, és un no-res, pràcticament, en la il·limitació de tot l'espai, no? I el temps? Perquè, clar, al llibre també parles. Hi ha físics que no descarten que el temps no sigui lineal. És a dir, que pugui anar enrere. Sembla difícil, intuïtivament. Sí, jo amb això soc un antic i torno a Sant Agustí. Sé què és el temps, però si m'ho pregunten, no ho sé. Mira, és com la música. Tu vas als grans intèrprets, directors d'orquestra, compositors, i els dius, què és la música? I no t'ho saben dir. Fan música. Existeixen en i per a la música, però no saben què és la música, perquè interpretes la música i immediatament desapareix. Una pintura o una escultura no desapareixen. Una pel·li te la pots passar al vídeo moltes vegades, no desapareix, però la música desapareix. Ha sonat i resta el silenci, no? Doncs amb el temps igual. És un objecte de pensament i de discussió permanents. Kant, jo també amb això simpatitzo relativament, però hi simpatitzo. Kant deia que espai i temps són formes humanes, són formes de la nostra sensibilitat. Pertanyen a la nostra manera de sentir i de pensar, però que no tenen una existència objectiva. De fet, hi ha molts temps. Això també ho expliques al llibre, que no és el mateix com nosaltres entenem el temps. Clar, el temps del rellotge. Mira, l'escriptor Proust deia, una hora no és una hora. Clar, no és una hora
la mateixa amb mal de queixal que una hora amb la nòvia. No és el mateix, perquè en el primer cas aquesta hora és tota una jornada de patiment. En el segon cas són 10 minuts que han passat volant i cantaríem el bolero de reloj. No marques les hores. No marques les hores, no? És a dir, el temps del rellotge. Bé, ens ajuda, clar, ens ajuda molt, no? Tu pots concertar la visita del metge i el teu programa pel matí, no? Bé, ens ajuda molt, però això és el temps. Això és el temps, que haguem convingut amb rellotges i amb sagetes del rellotge que això és el temps, això és molt opinable. El temps històric, també, no? El temps històric. Bé, és un temps que diem que és lineal, però és lineal reversible, perquè alguns podrien pensar, com pensava el filòsof català Joan Creixells, que el progrés no és de l'antiguitat cap aquí, sinó del present cap a l'antiguitat. Què vols dir aquí? Que Joan Creixells pensava, jo no és que ho subscrigui fil per randa, però ell ho sostenia amb arguments, deia el progrés s'ha de mirar del present cap al passat, perquè els antics grecs, l'art del renaixement, les relacions humanes eren més progressades, semblaven o són més evolucionades si mirem el que hem estat que no pas si mirem el nostre present. És a dir, contraevolucionem. Passen més anys i anem cap enrere? És la seva tesi? Sí, és una interpretació que fa el jove filòsof, va morir pobre als 30 anys només, no? Però si ens posem a especular, mira, la teoria de l'etern retorn de Nietzsche, tot torna. I clar, des d'un punt de vista cosmològic, de física teòrica especulativa, però no fantasmagòrica, com que tots són molècules, hi ha molècules a tot arreu, i tot és una combinació de molècules, es pot tornar a donar, qui sap quan i com, una combinació de molècules que ens reintegri a nosaltres. Que ens faci... Idèntica a l'actual, Sí, que faci una altra Terra com la que va existir fa 300 milions d'anys o 300.000 milions d'anys, no? Sí, tot és una combinació de molècules, no? És a dir, és aquesta teoria de l'etern retorn, no?, del cercle viciós o peix que es mossega la cua, que és una forma d'interpretar el cosmos i la història. I tant. També és curiós el concepte del bé i el mal. Ho abordes al llibre. Tu dius, les lleis de la física són les lleis de la física. I són. Però el bé i el mal és una construcció humana. Tu creus que variarà molt el que entenem com a bé i com a mal d'aquí 100 anys, per exemple? No, jo no crec que variï molt si continuem sent l'espècie humana que som i els xips i les transformacions genètiques i les implantacions digitals al nostre cervell no ens han canviat gaire, no? Ho tems, això? Mana? Ho tems? Tens por que això passi? Que ens modifiqui la tecnologia? És que això passarà. Serem mig androides, Tot el que pot ser per la ciència i especialment per la tecnologia acaba sent. És a dir, tot el que és possible s'acaba realitzant. És a dir, pronostiques que veurem androides pel carrer. Sí. O sigui, abans de finalitzar aquest segle, hi ha físics teòrics i tecnòlegs que diuen cap a mitjan segle ja, cap als anys 50-60 d'aquest segle, conviuran al planeta Terra 3 espècies d'éssers intel·ligents. 3? 3 espècies. Els éssers humans, els robots i els cyborgs. 3 espècies d'éssers intel·ligents que poden entrar en competència. Sona distòpic, No és una previsió, no és una especulació, és que anem cap aquí. Ahir portava a la premsa amb una fotografies i tot, la premsa seriosa, valgui la redundància, no? Bé, hi ha alguna premsa que no és tan seriosa, però la major part ho és, no? Portava a la premsa aquesta fotografia, aquesta informació que a Xina ja s'estan construint robots per fer companyia a les persones grans. Per fer companyia a les persones grans. I les persones acabarem estimant robots, que ens tractaran molt bé i ens faran massatges a l'esquena. És així. I ens portaran el plat de sopa a taula. Hi ha qui s'ha enamorat d'una intel·ligència artificial, vull dir que això ja ho estem vivint. Bueno, que s'ha enamorat, sí, i altres coses. Sí. Som lliures? Perquè, clar, si tots estem regits per la física, això ho planteja el llibre, els humans fins a quin punt ho som?
som lliures, és clar que som lliures perquè tenim consciència i la nostra consciència ens fa lliures. Quan ja no tinguem consciència o la nostra consciència sigui una implantació mecànica o ens haguem convertit en cíborgs, aleshores ja serà diferent, però mentre tinguem consciència, la consciència és també autoconsciència i l'autoconsciència és consciència d'ella mateixa i així, no diré fins a l'infinit, però així retrospectivament, i això ens fa pensar que tenim un marge de llibertat, no? Que tenim un marge de llibertat. I com saps que la màquina no en té? Si et ve una màquina, un cíborg d'aquests que ara parlàvem, no un cíborg, un robot, i et diu, jo tinc consciència, jo sé que existeixo. Potser ho ha après de tu, I no saps realment què és la consciència. De moment repeteix, com un mico de repetició, amb perdó dels micos, repeteix el que se li ha programat, el que l'algoritme li ha introduït. Tens consciència, digues que ets conscient, que tot ho saps, i li farem proves, li farem preguntes que el posarem a prova i semblarà que tingui consciència, no? Però la consciència és també l'autoconsciència i formes, diguem, acompanyants a la consciència o que la precedeixen, o les dues coses, acompanyants o que la precedeixen, que és el sentiment. La nostra consciència és sentiment, també. Està feta de molts sentiments. Sentiments de contacte amb els altres, amb la natura, els sentiments heretats de la infantesa, els sentiments que influeixen en el nostre estat actual a cada minut del dia, i això que nosaltres sapiguem no ho tenen. I difícilment ho podran tenir, molt difícilment podem pensar ara per ara que ho puguin arribar a tenir els robots o els cíborgs, sentiments. Clar, hi haurà qui digui, el sentiment és física i química. Potser també es pot aplicar a les màquines. O es pot programar, sí, clar, li podem fer caure al robot una llàgrima artificial, quan vegi que un humà està plorant al seu davant i aleshores conclouríem que el robot té sentiments perquè li cau una llàgrima. Li cau una llàgrima perquè ha percebut que l'humà que té al davant, que està plorant desconsoladament perquè li han suspès un examen per tercera vegada, el robot direm que plora, té sentiments. Però atenció, de moment els programes i els algoritmes els fem nosaltres. Dèiem que aquest llibre fa que ens plantegem moltíssimes preguntes. Hi ha les dues grans, que és l'univers, què hi fem aquí. Si tu poguessis obtenir la resposta només d'una, de totes les preguntes que deriven d'aquest llibre, d'aquestes dues grans preguntes, quina seria? Si et diuen, et puc respondre una de les preguntes. Segurament estic ara també improvisant, perquè tampoc ho he desenvolupat molt el llibre, tot i que tracta. Doncs la transcendència. Sí, Si hi ha algun element transcendent, si hi ha quelcom, algú, qui sap què, o qui, o quines coses, o quins principis, causes, realitats, éssers, no ho sé, que transcendirien allò físic. Aquesta seria la meva pregunta. Però no em preocuparia gaire, ni em preocupa gaire, el formular-me la pregunta màxima de la qual esperaria una resposta. Perquè acabaria desencantat. Ah, sí? Acabaria desencantat. Si prefereixo més... Si no hi hagués un pla, et decebria? No em decebria. No em decebria. De moment, el pla que hi ha, que sapiguem, és el pla de la física, perquè ara per ara la teoria consensuada dels científics és que l'univers és uniforme. Home, hi ha regions que no són uniformes de l'univers, hi ha variacions, hi ha l'atzar, hi ha els forats negres. Elements caòtics, sí. Hi ha els forats negres, és a dir, hi ha accidents a l'univers, però en general regeix la mateixa velocitat de la llum, la mateixa composició química, la relativitat i el distanciament de les galàxies, no? Que encara no sabem com es produeix. Especulem que serà per l'energia fosca. Sí, però també hi ha gravetat, clar. Llavors dius, si hi ha una gravetat, com és que ens expandim? Hi ha qui diu, per la matèria fosca. Bona pregunta, bona pregunta. És una competició, Són dos colossos, dos gegants que estan competint a l'univers, no? La força de la gravetat, acostar-nos, i la força, que no sabem encara l'origen, s'especula que l'energia fosca d'expansió de les galàxies, no? Que s'estan expansionant. Però a la vegada vet aquí que Andròmeda i la Via Làctea s'estan acostant. S'estan acostant, mentre que sabem, és una prova, el que passa que no sabem la causa, però sabem, perquè en tenim prova, que les galàxies s'estan distanciant.
I vet aquí perquè nosaltres, mira, Andròmeda, ens té... Què està passant allà? Ens té ganes. Ja ho veieu, que hi ha qüestions curiosíssimes, transcendentals, que podeu seguir aprofundint-hi. És un llibre ampli, són 76 capítols, em sembla, no? 76 apartats. Norbert Bilbeny, Universo y sentido en busca del sentido en la inmensidad, d'Anagrama Argumentos. Gràcies per ser aquí a Catalunya i per fer-nos pensar, que això, en els temps que corren, ja és un gran... I gràcies per les vostres preguntes, que són encara millors que les que jo em faig en el llibre. I ara, quan vulguis. Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón.